Hombre, Sofía, ¿qué pasa? Hombre, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Macho, bé, home. Tu, per molts anys, eh? Home, sí, home. Què tal? A vegades hi pensaves arribar, però mira, ja hem arribat. Ja... Bueno, tu, això està molt bé, està molt bé. He intentat el pan pinto, ara. En Pinto va molt fort, eh? Està molt fort. Va molt fort, sí. Home, és que ho veig prim i ho veig bé, ho veig fort, eh? Sí, sí, està bé. Tu, què tal? Com estàs? Bé, bé, estic bé, estic bé. Com sempre. Sí, que és que jo passen anys, però no m'ho noto. M'ho noten els altres, però jo no m'ho noto. Però, en fi. Estàs a casa teu o estàs amb la teva filla? Estic a casa amb la meva filla, amb la meva dona. Els altres fills tots repartits per allà amb la mainada. Així, sense... Bueno, no ens deixen sortir. Bueno, estem tots igual, eh? Sí, que tenim aquí el dinar preparat del meu company, els vindràs a buscar i se'l portaran a casa. Bueno, quan tot això acabi, ho tindrem que anar a celebrar allà a Olot, amb en Nitos, tindrem que fer una forta. Home, això sí que ha de ser bona, aquesta, ser bona. Tu. I amb aquest nivell verd que també fot un, escolta, un merder amb una quantitat de gent que reuneix també i tot això, tenen bueno. Tots els veterans pendent de dret, de bo que fa i de bo que diu i de bo que feu els hi dona. Sí, sí, sí. I tots pendents d'aviam si tornem a la primera divisió. Doncs sí, que, sí, home. Escolta, això sí que és important, perquè ahir pensava, dic, el Girona abans, si anàvem a Ramon del Figueres i del Palamós, sí, i ja sabràs, sí, sí, el Banyoles. Sí, sí. Ara això és, ara és l'equip més important. Sempre. Sí, ara per sort ens hem convertit en la referència, que és el que havíem buscat molt de temps, que durant molt de temps tots els que estàvem buscàvem això i una estabilitat, i bueno, sembla que ha anat arribant, sembla que ha anat arribant. Què passarà amb la temporada? Podreu fer la promoció, no la farem? O... Bueno, ara jo crec que, com que també el govern ha anunciat que s'anirà desconfinant a poc, crec que dintre de poc podrem començar a entrenar, i s'haurà de veure l'evolució i l'important és que es pugui jugar. Jo crec que anirà bé per tots, que la gent també tingui una distracció, que tingui motivacions a veure partits de tant de futbol com de bàsquet. Jo crec que això també pot ser positiu, perquè això es fa molt llarg i la gent a casa ja no sap gaire bé què fer, no? I per tant està bé que comenci a haver-hi futbol i que la gent pugui veure els partits. Jo crec que nosaltres tot començarà més o menys de zero i hem de veure com evolucionen tots els equips. I pot haver-hi sorpreses, és evident. Home, i tant. Tant de temps sense fer res, els jugadors també. El que passa és que estan dient molt que els jugadors que s'hi han d'entrenar, que sigui que allà... Un professional, deixeu-nos a dòrcies. A casa seva estan entrenant i estan posant-se bé. Sí. I posar-se bé en una setmana o 15 dies o estan. O sigui que res, qüestió que tinguin consciència de que quan arribi un moment el Girona doncs ha de pujar. Sí, sí. No, estan amb ganes de tornar a començar. Jo crec que donaran un temps prudencial per agafar una mica de forma, per entrenar una mica en grup i aviam després com es dona. I jo crec que nosaltres tenim molta qualitat, o sigui que les expectatives són bones i hauràs de venir a l'estadi, podràs venir una altra vegada a primera divisió a l'estadi, que això és l'important. Sí, ara sí que esperem pujar primera per tornar a venir, perquè veient-ho per la tele ja en tinc prou, ara, perquè a l'estadi, l'última vegada que vaig venir, se sentien tant de crits i tant de merder, i els meus nets que em podien, qui és aquest i l'altre, i corre per aquí, corre per allà, que estic, més, mateix, ja, estic més còmode a la televisió que al camp, quasi. Sí. Bueno, és que... A primera tornaré a venir. Sí, és que abans a l'estadi, com que no hi havia quasi ningú, els nanos podien córrer i tal. Ara és una altra història. Ens coneixíem tots, eh? Dèiem, passàvem llista abans a l'estadi. Avui ha faltat aquest i ha faltat aquest altre. I quan jo feia d'entrenador, escolta, podia cridar allà tranquil·lament, no sentia ningú, escolta, amb una tranquil·litat allà, aquí, allà i ara. Hi ha moments que jo crec que els entrenadors hi ha poca cosa que poden fer. Sí, sí. Ara els deixen sortir de la banqueta ara i una mica més, però jo crec que poc poden fer. Abans sí, abans fotir un crit i et sentia tothom. Sí, sí, sí. Abans era molt diferent. Abans era millor el centre d'abans que ara, perquè ara, a més a més, ja ho veus, els equips canvien cada 15 dies d'entrenador. Sí, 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 sí.
abans d'obrir. Si nosaltres no canviem durant molt de temps, hem d'aguantar molt de temps nosaltres, seria bona senyal. Seria bona senyal. Vol dir que hi havia la Copa d'Europa, si no canviem. Bueno, si estem a primera ja n'hi ha prou, de moment. Sí, no. Home, poder alguna Copa també d'Europa, potser la podríem emportar. L'Espanyol va estar a punt d'emportar-se'n un de la UEFA. I sí. Me'n recordo que aquell any, llavors, l'any següent va baixar. Sí. O sigui que, bueno, en fi. Això és el problema dels equips. Aspira tot i sí. Podràs aconseguir molt. I si aspires a poc, llavors sí. No aconsegueixes res. Bueno, Xavi, tu, passa un bon dia amb la família, eh? Cuida't i a veure si ho celebrem aviat, ens retrobem aviat i ho podem dir que això és una història passada ja. El pròxim dia que anem tots aquests veterans cap allà al bot, ja et telefonarem i vens cap això. Allà. Direm i posarem una mica separades les taules, podeu anar de poder. Bueno, tindrem que anar amb la màscara ficant-te'ns i traient-te'ns la màscara. Potrem la taula dins del camp allà, com que n'hi ha. Això fora. Que, ara ve el bon temps. Més animal que nosaltres, les taules sí, dins del camp ja està. Sí. Vale, Delfí. Molt bé, Xavi, una abraçada. Passo bé. Vale, adéu. Merci. Adéu.